Estamos aquí. ¿No es para aquí? Vale. ¡Epa! ¡Hostia! Todo tapón. Para la derecha. Cago en la puta. Merda, l'he agafat malament. Venga. Mira cap allà, mira la puta, eh? Está guapa. Está guapa. Ui, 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 hòstia, hòstia, hòstia. Uah, que bé forat. Estàs bé. Quin riu aquest pont.
Ah, tú. Ah, pues te... Hostia. Joder. Oh. Paso, ¿verdad? He unido. Ratonera, chula. A ver, qué... Oh, qué guapa. Aquí està el... El tema és que has de venir amb molta velocitat, sí, aquí. Sí, has de Uah, tot el fang. Ah, aquí, així està més tu. Estava més... Estava més tubet a la recepció. Joder, no l'esperava el fang aquest aquí.